Estar amb el grup implicat em brinda l'oportunitat de crear i compartir molts materials on sempre es tenen presents els valors socials, humans i de l'entorn natural que vivim. Aquest equip ens formem una gran diversitat d'especialitats docents. Aquesta diversitat ens ajuda a poder arribar a un ventall més ampli de docents. Em sento molt satisfeta de pertànyer a aquest grup i em faria molta il·lusió que la nostra xarxa s'ampliés a més escoles. Per nosaltres, Implica't és crear un món millor. Per mi, el projecte Implica't és un compromís amb la terra, l'educació i la natura. És un projecte solidari on moltes mans treballem per un mateix objectiu. Per nosaltres, Implica't més és I, il·lusió, inclusió. M, motivació, mobilització. P, pau, participació. L, lema. Molta gent petita, en llocs petits, fent petites coses pot canviar el món. I, integritat, innovació. C, la carta de la terra, conscienciació. A, alumnat, actualitat. T, tecnologia, tots. Més, Solidaritat, més, compromís, més, complicitat, més, futur. T'hi impliques més? Hola, implica't per mi vol dir ser solidari, ser compromès i sobretot anar picant pedra cada dia. Implica't vol dir aprofitar el viatge. Es tracta de no ser sol professional i explicar els coneixements que toca, sinó aprofitar perquè els nostres alumnes siguin millors persones. Per fer-ho cal tenir la ment oberta, i la ment és com els paracaigudes, sempre millor oberts. El projecte Implica't per mi és un col·lectiu de gent solidària que treballa amb il·lusió per millorar el món. Per millorar les desigualtats, per erradicar la pobresa, la igualtat, per tenir cura del nostre planeta. Un col·lectiu de gent que estima el nostre entorn, que treballa amb aquesta il·lusió de fer-lo un xic millor. Ser un implicat és col·laborar cadascú a la seva manera amb una il·lusió de que es compleixin aquests objectius. Cada un col·labora com pot. Jo, en el meu cas, col·laboro amb el llapis, col·laboro amb el color. Veieu implicats? Implica't, per mi significa que és un conjunt de professors que tenim una sensibilitat especial per l'entorn que ens rodeja i, per tant, ens impliquem en millorar-lo. Implicat només cal una alianta com la mar i una víctima com molts de nosaltres som. A partir d'aquí, millorant l'escola, millorem el món. Hola, Implica't és comunitat, vida, generositat, projecte, escola, sostenibilitat, pau, coeducació, amistat, solidaritat, la carta de la terra, nosaltres. I tu? Per a mi, estar implicat vol dir compartir experiències de com podem aconseguir un món millor, com ser millors persones i, en definitiva, quin granet de sorra podem aportar dintre de les nostres possibilitats per aconseguir una societat més justa. I tot això, com treballar-ho a l'escola. Un exemple d'activitat que hem fet fa poc a l'escola Joan Maragall, els nens de cicle inicial a l'aula d'informàtica, va ser buscar informació de com vivien els nens i nenes de diferents indrets del món. Amb grupets, amb petit grup, vam decidir què és el que volíem per tots aquests nens i nenes. I després per parelles ho vam tenir que plasmar amb un treball, amb un collage, amb diferents tècniques, amb fotografies, dibuixos, i tot això ens va quedar tan bé que vam decidir de presentar-ho al concurs Ermita Faner de la UDL
de l'any 2018, que el lema era Infància i Pobresa. I resulta que vam guanyar un dels premis que consistia en un lot de llibres i hem aprofitat per posar el nostre racó de lectura de cicle. Ser implicat és prendre un compromís amb una causa. Jo em comprometo tant en l'àmbit docent com a mestra, com en l'àmbit particular com a ciutadana, a divulgar i treballar els principis de la Carta de la Terra per tal d'aconseguir un món millor. Fa 6 anys estàvem baixant amb la Maria del Mar, que havíem acabat una classe, potser en aquesta classe mateix, baixàvem cap a esmorzar, i jo la veia pensativa. Dic, Maria del Mar, què estàs pensant? I el Jordi, hem de muntar un sarau col·laboratiu amb un munt de gent que se'n parlarà. Acabava de néixer en el cap de la Maria del Mar l'implicat que avui coneixem. I jo me'n sento orgullós d'haver estat al seu costat. Al cap d'un temps m'hi vaig apuntar i el que a mi m'ha permès l'implicat, a banda de conèixer un munt de gent interessant i de fer activitats que d'altra banda no hauria fet, és aquest aspecte de sortir una mica de l'espai de confort, no? És a dir, tu fas les teves classes, cada dia, pum, final de curs, començament de curs, però escolta, implica't més, implica't a entrar a fer coses que nosaltres no faríem i que són gratificants. Per això implica't ha canviat una mica la meva manera de concebre la feina, també. Implica't ens ajuda a construir nous aprenentatges amb uns bons materials i amb diferents llenguatges més significatius, motivadors i creatius, que enforteixen valors com el respecte, la tolerància, la generositat, etc. A més, ens ajuda a ensenyar als alumnes a pensar i a reflexionar per a fer-los veritablement protagonistes del seu aprenentatge. Les persones que es dediquen a l'educació no tindran mai riqueses. Les persones que es dediquen a l'educació no viuran grans aventures, ni tampoc seran famosos. Però totes elles comparteixen un tret comú, i és que volen canviar el món. Volen transformar-lo per fer-lo millor. Si, a més, disposen de temps per compartir experiències i projectes, com és el cas del Implica't amb la Carta de la Terra, llavors ja tenim el que definim com a implicats de socarrel i ens sentim cofois i orgullosos de ser-ho. Les 3 paraules que ens defineixen són implicació, compromís i dignitat. Hola, soc la Sílvia. Jo l'Antonieta. I per nosaltres Implica't és Visió de futur. Companyerisme. Projecte. Il·lusió. Educació. Carta de la Terra. Treball. I respecte per construir un món millor. Què vol dir ser un implicat? Un implicat és una persona que és constant i que vol fer millor les coses. Aquí, per exemple, defineix molt l'equip que forma part del projecte Implica't. Són persones genials que busquen el millor en cada moment. Una de les persones que lidera en el cas de la Mar, quan ens vam trobar i em va proposar de poder donar un cop de mà al grup Implica't, no només vaig sentir molt orgull de poder formar part o poder sumar el granet d'arena per ser un implicat, sinó que, a més, t'obre les mires una mica de dir si tothom ens impliquem, educativament fem un món millor. I si som capaços de crear des d'ara al present un món millor, tindrem un món millor de futur. I aquesta idea del projecte Implica't sobre la Carta de la Terra me té enamoradíssim. Per tant, un implicat és una persona que tira endavant reptes, que tira endavant formes de pensar i tira endavant, en definitiva, per deixar el món una mica millor, no? I aquí estem tots junts. Per tant, moltes gràcies per formar part d'aquest equip i
tothom som implicats aquí. Diuen que la Terra és com un gra de sorra a l'univers. Per tant, ens hem d'implicar en mantindre-la i conviure en aquesta gran comunitat de la que formem part. Implicat significa la vessant del professorat d'estar al costat de l'alumne i acompanyar-lo no només en la seva educació professional, evidentment, perquè són professors d'EFT, sinó també ajudar-lo a créixer com a persona i amb el seu contingut de valors. En la Carta de la Terra i, per exemple, aquest any amb la Marimar i també amb altres institucions hem treballat els temes de bullying. I això significa que els nostres alumnes prenen consciència, que creixen tenint en compte el seu entorn, ells mateixos, els seus sentiments i els sentiments del seu voltant. La qual cosa intentem que siguin unes millors persones, tant ells com nosaltres, perquè evolucionem tots, tant els més petits com els més grans. I això és per mi implicat, ser un professor no només de continguts, sinó també de persones. Bon dia. Si us agrada la docència, la solidaritat i crear un món millor, uniu-vos a nosaltres, el grup Implicat, uns professors que, a part d'altres activitats, ensenyem els principis de la Carta de la Terra als nostres alumnes. Implicat és el nostre projecte, significa educar en valors, solidaritat, respecte, i això, a més, ho volem compartir amb tothom. Implicat, una forma de ser i de fer que dona un valor afegit a la feina de docent. Implicat és un projecte cooperatiu i transversal que ens permet treballar el document de la Carta de la Terra a les aules. Un projecte que està obert a tots els docents innovadors, generosos, compromesos, amb il·lusió, que vulguin implicar els seus alumnes a aconseguir entre tots un món millor. El nostre principal repte en aquests moments és aconseguir incloure el document de la Carta de la Terra dins del currículum, amb el suport del nostre estimat i admirat, el nostre màxim referent, el senyor Federico Mayor Zaragoza. Us impliqueu?